Vale, estic aquí amb en Josep Beltran perquè ara, Josep, ja ha arribat el fred, la planta entra en repòs i és el temps de podar. No sé si sabeu què és la poda, però bàsicament és tallar els sarments, que ara en Josep ens ho ensenyarà, per limitar la producció de raïm de l'any vinent. Com es poda? Tisores. Unes tisores? I ganes de treballar. Això és cep de moscat de Frontinyac, li volem limitar la producció perquè és un raïm una miqueta complicat. I res, és molt fàcil, sobretot buscar el millor sarment de cara a l'any vinent, podar curtet amb 2 gemes. Que això d'aquí són les gemes o borrons en català. Exacte. Cada borró en principi sortiria un raïm, a vegades 2, i tenim suficient per la producció que volem de l'any que ve, que estem parlant amb aquest tipus de cep de 5-6.000 quilos per hectàrea. Vale. I ara això es fa a totes les vinyes, cada varietat es fa un tipus de poda diferent i esperar a la primavera que comenci a brotar.